Benvinguts, matestuberos! Avui anem a veure les integrals de funcions elementals, ¿vale? És a dir, com integraríem aquesta funció d'aquí? Bé, abans de començar a integrar aquesta funció, simplement recordar-vos que per poder-la integrar hem de recordar diverses coses. Primera, la propietat del producte de les integrals, que diu que un número que multiplica una funció dins de la integral és el mateix que treure el número fora i integrar la funció. ¿Vale? També hi ha una altra regla, una altra propietat, que diu que la suma, o sigui, la integral de la suma de funcions és el mateix que que integrar cada funció per separat. ¿Vale? Bé, un cop sabem això, també hem de tenir en compte que per integrar funcions elementals, com potències, s'ha de tenir en compte quina és la regla d'integració, que és que la integral de x elevat a n, pel diferencial de x, és igual a x elevat a n més 1 entre n més 1, més la constant d'integració. ¿Vale? Bé, doncs un cop sabem això, què tenim aquí? Bueno, la integral de dues funcions, 2x i menys 3, no? Doncs això és el mateix que dir que anem a fer la integral de 2x pel diferencial de x menys la integral de 3 pel diferencial de x, ¿vale? Llavors què tenim? Doncs que aquest 2 ens molesta, no? Perquè nosaltres volem utilitzar aquesta regla d'aquí, la integral de x a la n, però aquí tenim un 2. Doncs per la propietat del producte, aquest 2 que multiplica la funció el podem treure fora. Llavors ens quedaria una integral d'aquesta manera. ¿Vale? El que hem fet és treure el 2 fora. Llavors, quina és la integral de x? Doncs bé, és tan fàcil com aplicar aquesta fórmula d'aquí. X a la n, en aquest cas la nostra n és 1, no? Perquè la x, si no té cap número, és que està elevada a 1, és igual a x a la 2 entre 2, ¿vale? N més 1, la n hem dit que és 1, 1 més 1, 2. Doncs x a la 2 entre 2. D'on surt aquest 2 d'aquí? Doncs bé, la integral tenia un 2 multiplicant davant, no ens l'hem de deixar, ¿vale? Menys la integral de 3 de dx. Vale. El 3 com s'integra? Doncs hem de recordar la regla de com s'integra una constant. La integral d'una constant és igual a la constant per x més k. En el nostre cas, la constant que és 3, doncs és igual a 3x. Vale? Doncs menys la integral de 3, que quan era? Exacte, 3x, més la constant d'integració. Inclús això ara ho podem simplificar, no? Podem tatxar aquest 2 i aquest 2. I ens queda x al quadrat menys 3x, més la constant d'integració. Vinga, va, anem a veure ara aquest exemple d'aquí. La integral de x a la 3 partit per 3 menys x al quadrat partit per 2 més menys 5 partit per x al quadrat. Vale, com ja hem vist abans, vale, podem integrar cada terme per separat. En aquest cas, què faríem aquí? Tenim un 3 dividint, vale, que ens molesta, no? Doncs el que podem fer és treure fora les constants per tal de poder integrar bé. Vale? Ja les trec directament. Menys un mig, no? Traiem el 2 fora per la integral d'x al quadrat, més menys 5, vale? Més per menys, quan és? Doncs menys, no? Doncs deixem aquí menys 5 per la integral de 1 partit x al quadrat, per al diferencial de x. Perdoneu-me si a vegades em deixo el diferencial de x, no ens el podem deixar. I què és igual a això? Bé, doncs la integral de x a la 3, quina serà? Doncs x elevat a n, no? La n és 3, doncs la seva integral serà
x elevat a 3 més 1. Doncs ja ho tenim. 1/3 per x elevat a 3 més 1, que és 4, dividit entre 4. La següent, x al quadrat. Bé, primer posem el menys 1 mig per no oblidar-nos. X al quadrat, doncs x a la 3 partit per 3. I aquesta d'aquí, com la integraríeu? Bé, doncs el que hem de pensar és que quan veiem una fracció amb una variable a sota, hem d'intentar expressar-ho com una potència. I tots sabem que x partit per x al quadrat és el mateix que x a la menys 2, no? Si ho expressem d'aquesta manera, podem dir que la integral de x a la menys 2 de dx, quina serà? La n és menys 2, no? Doncs serà x a la menys 2 més 1 entre menys 2 més 1. Que això què és? X a la menys 1 partit per menys 1. Vale, doncs ja ho tenim. I ara només cal que aquesta integral que acabem de fer aquí la introduïm a la nostra funció de primitiva. Vale? Llavors tenim el menys 5, vale? No ens el deixem, per la integral de 1 partit x al quadrat, que aquí hem dit que era menys, vale? Aquest menys el podem posar a dalt, menys x elevat a menys 1. Doncs per menys x elevat a menys 1, més la constant d'integració. I això ara també ho podem simplificar. Per exemple, el 3 està multiplicant el 4, doncs aquí tenim 1 partit 12, x a la quarta, menys 2 per 3, no? Menys 1 sisè, x a la 3. I aquí què tenim? Menys per menys, que és més, no? Més 5 per x a la menys 1. Que com hem dit abans, x a la menys 1, vale, seria el mateix que dir 1 partit per x. Vale? I sobretot no ens deixem la constant d'integració. Vinga, un altre exemple. Vale? Com faríem la integral de x al quadrat més 4x partit per x a la 3? Bé, el que veiem amb aquesta integral és que no tenim cap regla, no, a la taula d'integrals que ens ajudi a fer aquesta integral. Per tant, no sabem integrar aquesta funció. Però hem de caure, vale, en què podem modificar la funció d'alguna manera per tal de poder integrar-la. Al final això es veu amb la pràctica, vale? Però bueno, anem a veure un exemple. Com ho faríem? Doncs podem dir que això és el mateix que x al quadrat partit per x a la 3 més 4x partit per x a la 3 pel diferencial de x. Si us fixeu, aquí ara podem simplificar, no? Aquest 3 se'n va, amb aquest 2, i aquí ens queda un 1, aquesta x se'n va, amb aquest 3, i aquí ens queda un 2, no? Clar, un cop hem fet això, la integral ara ja és molt fàcil, perquè què ens queda? Doncs ens quedaria la integral de 1 partit per x més 4 partit per x al quadrat pel diferencial de x. Vale? Llavors, la integral de 1 partit per x, quina seria? Doncs a les taules veieu la integral de 1 partit per x pel diferencial de x és igual a logaritme neperià de x més la constant d'integració. Doncs ara, en el nostre exemple, és que és directe. Directament ja tenim la integral d'1 partit per x, que ja sabem quina és, no? Llavors, la integral de 1 partit per x, què? El logaritme neperià de x més la integral de 4 per x a la menys 2, no? Perquè havíem dit que un número en el denominador és el mateix que estigui multiplicant amb l'exponent negatiu. Vale. Doncs ara que ho tenim, hem d'acabar d'integrar aquesta funció. Aquest 4 ens molesta, no? Què podem fer? Treure'l fora per la propietat del producte, aquesta que tenim aquí. Doncs vinga, el logaritme neperià de x més el 4 per la integral de x a la menys 2 pel diferencial de x, i aquesta integral d'aquí ja la sabem fer.
només s'ha d'utilitzar aquesta regla d'aquí que diu que la integral de x elevat a n és igual a x a la n més 1 entre n més 1. Vale? En aquest cas, què seria? Doncs el logaritme neperià de x més 4 per x a la menys 1 entre menys 1, vale? Més la constant d'integració. Doncs bé, ara ja hem vist uns exemples, vale? Us animo a que practiqueu, vale? Perquè al final les integrals, l'única manera d'aprendre-les és practicant, practicant i practicant. Vale? Doncs molt bé, matestuberos, vale? Si us animeu podeu veure els altres vídeos on explico altres tipus d'integrals.